Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport. Avui, com cada dimecres, seguim en la sèrie d'entrevistes relacionades amb el 75 aniversari del Club de Futbol Gandia, que precisament se compleixen esta setmana, en concret este dissabte, dia 26 de febrer. Va ser en el 47 quan va néixer esta entitat esportiva blanc i blava i fins al dia d'avui continua més vigent que mai. Per aquest motiu, sent esta setmana la setmana de l'aniversari, no podien convidar a una altra persona que no fora el president del Club de Futbol Gandia, a don Jesús Cendra. Jesús, molt bona vesprada. Bona vesprada i moltes gràcies per convidar-me. Bueno, president d'una entitat de 75 anys, això m'imagino que dona orgull, no? Home, pues sí, la veritat és que sí, perquè passar 75 anys i estar ahí i estar vius, i quan veus que molts equips històrics d'Espanya, el tenien, que el tenim prop, i, bueno, i molts, l'Almeria, en fi, en diversos equips han tingut que morir i nàixer de nou, o canviar de nom, o d'escut, o de colors, i tu haver pogut mantingut al llarg de 75 anys el mateix nom, el mateix color i el mateix escut, pues és un motiu d'orgull, clar. Eres president en l'actualitat, bueno, i en els últims 10 anys, però, i ara parlarem d'esta etapa, però realment els colors, el sentiment, l'has tingut pràcticament des que vas néixer. Pues sí, la veritat, jo recorde els meus inicis, jo recorde en els anys 50 ja, o sigui, anar al camp de Modúer, mon pare i ma mare tenien uns asientos reservats, uns passes de socios d'honor d'aquells temps, i hi havia una fila de caires de bobo en la part de la grada, i baix uns escalonet, i jo, en 7 o 8 anys, m'assentava allí com un xiquet en els escalonets ja, mirant tots els partits, i jo recorde totes les promocions del Mondúber, tots els equips del Mondúber, i tot, sí. Són pràcticament una vida, a part de la teva vida personal, evidentment, però una vida entregada a un club. Pues estaríem parlant d'alrededor de 70 anys. I com es sent en un moment crucial com és l'actual, 75 anys després, 75 em referisc al club, en un moment en què la veritat estem vivint una etapa dolça, podríem dir, en què hi ha opcions d'ascens, en què sembla que el club torna a estar en la societat, com recordes tota la teva vida relacionada al club? Ei, pues la recorde, pues home, el club, com totes les coses de la vida, ha tingut d'altabaixos, ha hagut èpoques que ha estat molt bé, en promoció i ascensos molt bons, ha hagut èpoques que ha estat molt mal, a punt de desaparèixer, i d'això es compon la vida, de coses bones i males, experiències bones i males, però bueno, després d'una última etapa, que és la que jo conec més per sort o per desgràcia, pues arribar ara a este moment, pues és un moment d'il·lusió i d'esperança de que puguem remuntar i posar el club en el lloc que es mereix, on va estar en els anys 80, 90. Has fet menció d'aixòs anys 80, vas estar en l'Olagüe, en el Maspalomas, contra el Maspalomas? Home, clar, home, el diria exacte el lloc on estava i tot. Quina zona era? Tu mires de la tribuna al camp enfront a General i a la part esquerra, atacant la porteria, diríem, Pac al Grau, allà estava jo, Maspalomas. Igual que el dia que es va inaugurar l'Olaue contra l'Acero, estava en la porteria mateixa, a la part esquerra. I, bueno, podria dir 50.000 situacions, el dia del Mar Menor, el dia de l'Europa, fent tots els partits de promoció, i, a més, jo puc dir, i no és per presumir, jo he anat en el Gandia per tota Espanya i per tots els llocs que tu no puguis ni imaginar-te. Des del Principat d'Andorra fins a Ceuta, sobretot per tota la cornisa mediterrània i tot això, jo he anat a 40.000 llocs, a les Illes Balears, a les Canàries. A Canàries, en el Gandia no. A Canàries he anat per altres situacions. Per motius personals. Per no exagerar, en Canàries he anat jo per motius de vacances i per motius, sobretot, professionals, molt. Però, bueno, ja el dic, jo he vist un 80% dels partits de fora de casa i un 95% des de casa, crec jo, vamos. Has vist un 80% dels partits de fora de casa des que ets aficionat, abans inclús d'estar clavats en directives i abans inclús de ser una persona amb responsabilitats del club, imagina't. Sí, no, jo de sempre era aficionat, i recorde que va haver uns anys que podia dispondre i tal, i anava
pues ja el dic, tots els fins de setmana, el Gandia jugava en Girona, en Lleida, en Barcelona, sí, on fora a part, pues jo anava, m'ho organitzava, anava a Cartagena, no sé quan, i així en el territori valencià no cal ni que el compte jo, al camp de l'Olímpico de l'Alcoyano, on tenien anat 14 voltes. I el saluden de tu, de Jesús, no? I el diuen un mes, no? I després també, l'època quan jo tenia els fills menuts, pues també, pues a vegades es portava d'excursió i tal, ha estat en Mallorca, en Ibiza, en el Gandia, i bueno, ha anat a molts llocs. Una barbaritat de llocs. I després arriba la temporada 2012, finals de la 2011-2012, i el toca ser president. Correcte, no? N'hi ha una etapa anterior, per fer un poquet d'història, més diríem cronològicament, a principi dels 70, pues un bon amic em va portar a ser directiu en Don Guillermo Laue, que això per mi també és un honor, i vaig estar 3 o 4 anys de directiu en Don Guillermo, que va coincidir quan van fer el camp, que jo vaig participar en el camp perquè el subministre de les portes i els marcs de fusta i tal i qual ho vaig fer jo, i jo vaig viure molt. Recordo aquells andamis que havien per fer l'estructura de la tribuna i tot això, la coberta. En fi, jo estava molt per allí i vaig estar en Don Guillermo fins que Don Guillermo se ho va deixar, i després vaig estar crec que un any o dos en Don Vicente Ribes, que va ser el següent. Després ja, per causes de tindre molta feina i moltes obligacions i tal, vaig deixar ja de ser dirigent, però vaig continuar sempre de soci i d'aficionat, fins que arriba ja l'època de l'any 2009-2010, que és l'època actual que parlem més o menys. L'època gran, des de Julio Santandreu, diguem, no? Sí, sí, sí. Passant, recordem, per aquella època de Benjamín Sanz, i ja una vegada a partir d'ahir, 10 anys estant com a màxim càrrec, màxim representant del Club de Futbol Gandia. Sense entrar en detall, encara entrarem, com resumiries estos 10 anys de la teua vida? Pues mira, jo penso que ho podem dividir en dos fases o en dos temps. Un primer temps horrorós, des de l'any 2010-2011 fins al 16-17, que vaig passar i van passar les de Caín i les d'Abel, i després ja des del 16-17 en avant hi ha un poquet millor, més esperançador, que ha anat, diríem, cada any millorant un poquet, fins ara el 2021-22. Són dos etapes, no? Però l'etapa on va haver una crisi econòmica molt gran dins del club, a partir d'un poc abans de la teva entrada, i que m'imagino que en aquesta etapa les coses no serien gens fàcils per a dirigir un club en el que estava pràcticament a so de desaparèixer. Claro, claro. És que pensem que vam agarrar el club en l'any 2010 quan havia una crisi en el club i una gran crisi econòmica a nivell d'Espanya, i clar, en aquell entonces ningú estava per la labor d'ajudar la Gandia perquè entre altres coses no podia, no hi havia empreses, no hi havia publicitats, no hi havia ajudes institucionals, no hi havia res, i s'ajuntava la tormenta perfecta de la crisi global general i la crisi pròpia del club. Aleshores van ser uns anys molt difícils perquè també tot el món es va produir un fenomen que, clar, el que passa és que si el primer equip va i guanya i puja i és campió i tal i qual, tota la gent s'anima. Però si el primer equip baixa, van perdre 4 categories en 4 anys i passem de segon divisió B a segon regional, doncs clar, la gent es desmotiva, es xala, tot el món va abandonar el Club de Futbol Gandia, tot el món, és que menys 4, que diu 4, diu 14 o 40, però tot el món va abandonar el Club de Futbol Gandia, i el Club de Futbol Gandia va estar 2 o 3 voltes, o 4, en la UCI, o sigui, va dir, bueno, pues mira, anem a deixar-ho estar, perquè això ja és impossible de poder suportar tots els problemes econòmics, tots els problemes d'embargo, lo de Mourinho, lo de Hisenda, lo de Seguretat Social, clar, és que s'havien acumulat. Jo dic una cosa que no sé si la dec de dir, però per mi, per exemple, que és quan jo començava a enterar-me de la pel·lícula en l'any 2010, per mi l'ascens a segon B de la Roda va ser un error. Perquè si ja estava mal econòmicament la cosa, quan ja acumulàvem històries que per desgràcia m'han deixat ara al cap de 10 anys, i etcètera, etcètera,
tu no pots pujar a una categoria en la qual tu, dels teus recursos propis, tens per un 20 o un 30% del pressupost. I l'altre què? Qui ho paga i com? Això no fa més que acumular problemes sobre problemes, deutes sobre deutes. Quan agarrem el club, es devia mesos als jugadors, es devia a tots els puestos, no havia ni pa àvia. Jo puc contar una anècdota, l'anècdota de l'àvia. Bueno, jo podria contar-se a totes. Podria contar algunes, no? L'anècdota de l'àvia és que el diumenge siguent de ser jo president, em poso jo allà en el palco tot desvenir. Em va dir un bon amic que s'ha mort, que era jugador, quan em va tocar per felicitar-me que havia sigut elegit president, em va dir, vostè no sabe dónde se ha metido. I verdaderament tenia tota la raó. Era Cayetano Gomar, meu padre. Vostè no sabe dónde se ha metido. I jo dic, ¿dónde me habré metido yo, señor? I el primer partit de Liga, al descanso, o a mitjan partit, veig allí en la grada un grup de 10 o 12 persones, sin vergüenza, poca vergonya, no sé què, no sé quantos. Què havia passat? No hay ni paraigua, ni agua tienen los jugadores, no sé què. Quan aquells que havien abans se'n van anar, no havia ni aigua per veure els jugadors. Això és un símbol que no havia de res, es devien mesos, es devia tot, no havia res, i no havia ni aigua per veure els jugadors. I les dones dels jugadors i les nòvies i tot, en molta raó, m'han dit, però quina poca vergonya és no tindre ni per veure aigua els jugadors en el partit si estan agobiats o suats o el que sigui. I jo dic, però què passa? Entonces m'entere que no havia aigua. El primer que va fer el dilluns va ser anar a Carrefour i comprar-se 8 packs d'aigua, dic, per almenys per matar. I això és una anècdota de les moltes que podria contar. En aquesta temporada 14-15, sobretot 15-16, vas arribar a organitzar alguna reunió per a dir fins a si hem arribat? Sí, home, clar. Em vam organitzar diverses. Recordo una en la casa de la Marquesa, en la segona planta, que vam anar allí ja a dir, bueno, senyores, requiem tal i qual, un dels anys. I jo dic, mira, és que jo vaig exposar, això no pot ser, hi ha aquest problema, l'altre, això és insuperable, no tenim cap eixida, els entes oficials no mos podien donar, encara que no en tenien tampoc ni un duro, perquè teníem els embargos d'Hisenda, Seguretat Social, el cas Moïño, tots els rotllos. Entonces dic, és que no podem. I un soci, que és l'actual soci número 1, això seria, m'imagino que potser en març o en abril, va dir, toco, va, acabem encara que sigui la temporada i a l'estiu ja veurem tal i qual. I per ahir mos van salvar i vam acabar la temporada. I una altra vegada, també, mira com és que jo teòricament havia dimitit, però els meus companys de Junta, que eren molt pillos, no van elevar la meva dimissió a la Federació Valenciana de Futbol. I entonces jo ja teòricament vaig estar un parell de mesos que quasi no actuava. Què va passar? Per no sé quina circumstància, davant de veure el futur i la situació, em vaig tornar a reenganxar sense reenganxar-me. I sobretot, el de la temporada 2015-2016, això és per escriure un llibre de novel·la negra. Buscant a jugadors pels carrers, no? 2015-2016, resulta que teníem... Ningú volia jugar en el Gandia, ni estar en el Gandia, ni ajudar al Gandia. Jo no sé quin fenomen va passar, que era un abandono total. Jo anava pel carrer i em preguntàvem, però el Gandia encara existeix? Imagina't que li diguin a un president en actiu que si el seu club encara existeix. I entonces ens conformem un equip de molt bons xics, jo no tinc res que dir d'ells, molt bons xics tot, però ningú sabia de futbol menys que jo d'Obispo. I fem un equip i es comencem tots els diumenges unes palisses de por, 9-3, 11-0, 5-1, 7-2. No van guanyar cap partit en tota la Liga. Van aconseguir 3 empats i vam aconseguir 4 empats, 2 partits fora i 2 en casa. I per no sé en quin lío que un equip que jugava contra el Madrid no havia presentat les fitxes, ens van donar d'ofici a la federació 3 punts. Total, 4 punts i 3-7, colistes i tal. I clar, resulta que arribava, clar, a la mateixa situació, els pocs jugadors que havien, doncs clar, es desanimen, es gelen, avui no ve un, avui no ve l'altre, i un bon dia ens anem a jugar a Sant Joan d'Alacant i resulta que dels 2 porters que teníem no n'hi ha ningú porter. I resulta que aquells, pa més inri,
necessitaven guanyar per 18-0 per lo del gol a Veraix o el gol no sé què i poder ser campions i pujar i no sé què. Pues 18-0 ens van fer. Mare meva. I aquest dia va ser el rècord de la història del Gandia, perquè a l'anar sense porter es ficava uno de camp, li en feien 5. Quan es cansava o es disgustava, es ficava un defensa, li en feien 7. A l'altre li en feien 4. I jo aquest dia no vaig estar, perquè tenia una comunió d'un nebot o no sé què, i se li va estar molt caient en el camp. I quan ve la vesprà, li pregunté a uno per telèfon, «Che, com han quedat?» «Com han quedat? Han perdut 18-0». Dic, «Che, no em digues, estàs perdent el peu, estàs burlant de mi». «No, no, és de ver, està». Bueno, total, que va ser de veres. I després, clar, no havia Chem, havia partit l'únic que anava en l'equip a veure el Gandia, a Campello, a Sant Joan, a Alacant, a Benissa, allà baix, no sé on, perquè allà baix d'Alacant, imagina, no teníem ni per gasolina, ni per autopista, ni per res. I es donava el cas que arribava l'hora del partit i érem 9 o 10. I quan faltaven 2 o 3 minuts, entraven 2 per la porta. Sí, ja som 11 i tal. Però clar, això donava que clar, l'equip no estava fet. Damunt l'equip entrenava poc i aguantaven tots els partits fins allà al minut 35 o 40. La meva posició quan anava a veure el partit no era veure el partit, era veure el rellotge. Si arribava al minut 30 o el 40 i no ens havia marcat cap de gol o un gol, escolta, això és una cosa seria, està bé, un o cert o més. Però quan ens marcaven ja el segon gol, allà al minut 60-70 ja venia l'hecatombe, perquè entonces l'equip els últims 20 minuts feia un baixó físic perquè no s'entrenaven conforme de humana, i entonces ja ens en feien 5, 7, 9, 12, que foren. I passa això, que evidentment per sort acaba, i al voltant del 70 aniversari, m'imagino que seria, no?, la temporada 17-18, com si fos un nou fènix, tot renaix, no?, tot torna a ressorgir. Has dit la paraula clàvia, una ave fènix, perquè quan ve el 70 aniversari, nosaltres acabàvem de baixar a segon regional, el més baix que es podia baixar. La 15-16-16, que t'ha contat les anècdotes, la 16-17, el 17 fèiem el 70, i mos plantegem, mira, això no és normal, però anem a fer el 70 aniversari com el ressorgir de la decenis, com volem dir, encara estem vius, que la gent sàpiga que encara estem vius, i van muntar un 70 aniversari que no tenia massa sentit, però que ahí està, i va ser prou bé, raonablement bé, van fer una sèrie d'actes, una sèrie de coses i tal i qual, que per cert això ha servit de guió i de referència per ara. I van fer el 70 aniversari per això. I a partir d'ahir, quan anem a buscar a Vicent Martí Xessa, antes tinc que fer un xicotiu inciso perquè ja de veres que n'hi ha per emocionar-se. Jo sempre ha volgut fer un homenatge o un reconeixement. Va haver un home que era l'entrenador del 15-16, que era Lázaro Moreno. I aquest home es mereix un homenatge perquè aquest home va resistir tot l'any, a pesar de les palisses i a pesar de tot, l'home va estar ahir fins a l'última hora i va acabar la temporada en una dignitat grandíssima. Perquè, a més, si ens haguem retirat entonces, haurem tingut sancions econòmiques de la federació, sancions d'estar 2 o 3 anys sense competir, i la vergonya que el Gandia, perquè faltant 7 o 8 partits d'aquesta temporada, no havia forma de poder seguir avant. Era quan buscàvem el jugador per tots els carrers i per totes les cases. I entonces va ser perquè faltaven 7 o 8 partits i jo mirava que no acabàvem la temporada en totes les conseqüències que això haurà pogut tindre. M'hauria sigut molt complicat. I com bé dius, després entra ja l'època Xessa, no? Claro, després un bon dia, no, bueno, ja van haver un parell de temporades de transició. D'estar ahí mitja taula de segona. Sí, correcte, que en segon regional el primer any va estar Rafa Gomar i el segon any Quique Esteve, que era 16-17 i 17-18. Entonces, ahir ja van fer un poquiu d'un bon paperet perquè van tindre quasi opcions de poder classificar-nos i tal, i van quedar les 2 temporades els quarts. I ja va haver un poquet de ressorgiment, de la cosa, de l'afició, d'anar al futbol i d'animar un poc el cotarro i tal, no? I després ja va ser quan ja
ve Cesa, i en Cesa ja, pues, ja tenim la sort de poder fer un bon equip. El primer any quedem campions de segon, pugem a primera, ho celebrem també en una festa pregut al 70 aniversari. Vam fer una festa quan vam pujar de segon regional a primera, com si hagués guanyat la Champions. Igual. Vam fer un partit, un passacarrer pel carrer Major, recepció en l'Ajuntament, recepció en la Seu, un sopar de gala. Sí, com si hagués guanyat la Champions. I el segon any en Cesa tornem a ser campions i ahir es produeix una circumstància que a mi em va saber molt de mal. Va vindre la pandèmia en març i es va tallar tot. Quan es va tallar tot, no havíem perdut ningú partit de Liga i portàvem, crec que, 8 o 9 punts al segon. I en una dinàmica de que haurem acabat la temporada i no haurem perdut cap partit i haurem tret 20 punts al segon. I això haurà sigut un colp en tota Espanya, s'haurà comentat en totes les premses esportives i en tot, s'haurà comentat aquesta circumstància perquè haurà sigut molt important. Dissortadament, la pandèmia ja ens ho va tallar tot. Eixa celebració és la que us van furtar, recordo perfectament, aquest any. Això haurà sigut espectacular, també. Que va acabar finalment segon al Cúdia de Crespins. En l'últim partit li va furtar la segona plaça a l'Oliva. A l'Oliva, correcte. I haurà sigut, potser, aquest final bonic. Haver acabat la temporada en els dos de l'Asafort pujant preferent, i hauria sigut espectacular per a la nostra comarca en general, però evidentment per al Club de Futbol Gandia en particular. Jo crec que us falta eixa celebració, s'ha de fer. Eixa està pendent. I es farà aquest estiu. Eixa la volíem fer l'any passat i vam tornar a quedar quarts. I ara, en teoria, s'ha de fer aquest estiu. Home, ahir n'hi ha, en tots els actes de l'aniversari, n'hi ha un calendari, com és natural, i el calendari previst acaba l'1 d'abril i a partir d'ahir està obert a veure què passa. A veure què passa. Perquè, clar, la idea seria, a nivell del mes de juny, fer una celebració doble, que seria, per una banda, la cloenda de l'aniversari i, per l'altra, celebrar l'ascens. Però, clar, això està ahir en interrogante. Això és interrogant. Quan, per exemple, en l'última assemblea, Jesús, s'aproven 280.000 euros de pressupost per al primer equip i tu recordes la temporada del 2015, què et posa pel cos? Uf. Mira, aquestes temporades dificilíssimes, tal i qual, encara tinc tots els papers i tot, perquè jo ho tinc tot molt organitzat i molt ben guardat, aquestes temporades m'ho mereixaven en un pressupost de 16.000 a 7.000 euros. I ja era molt. Perquè imagina la misèria on arribava. Pagar l'aula, que no falta l'aula, pagar l'entrenador, pagar les fitxes, pagar les targetes, pagar les quatre coses. Austeritat ignaciana, escolta. Ignaciana no, franciscana. Puc dir també una altra cosa de pas. Els directius meus i jo, en 10 anys, no ens han fet ni un cafè ni una Coca-Cola en diners del Club de Futbol Gandia. Cada vegada que ha hagut de fer un dinar o un algo, ens ho han pagat i han respetat perquè veiem la situació i això ho tenim com un setxell íntim i personal. Els últims 2 o 3 anys, quan ja la cosa va millorar i tot això, el pressupost estava al voltant dels 30.000 euros. I jo sé el que ens costava. Per replegar 30.000 euros costava Déu i ajuda. I jo també tinc que agrair a molta gent que jo ha demanat favors i pretensions per al Club de Futbol Gandia i sempre m'han atès. I clar, és el que dius tu, quan tu no penses, no fiquem els 16 d'aquestes, fiquem els 30. 30 sobre ara, que jo no ho sé, perquè això no ho porto jo ara, però ara supon que estarà en 300 o en 350.000, doncs imagina't. Sí, 280 era la temporada passada, cert, i aquesta temporada estava en 320, si no recordo mal, 350. És una diferència tan brutal i tan gran que m'imagino que a uno com li entra vertigen, no? Sembla que t'hi vas a caure. A mi em dona, tinc que confessar, em dona vertigen i un poquiu de preocupació, perquè, clar, el subidón del club, el club ara funciona com un club quasi professional. La primera plantilla té de tot, té vestuaris, té equipacions, té aula, té fisio, té nutricionista, té entrenador de porters, té no sé què, té no sé quantos, i estan tratats
Però, escolta, això n'hi ha que reconèixer-lo a l'actual direcció deportiva i del club, que traten a la primera plantilla com si fos un equip de primera divisió. I després, clar, n'hi ha molts gastos i moltes coses. Després també els fitxatges que s'han procurat fer, pues, són jugadors de prestigi, de solvència, sí, i de currículum, i clar, tot això val diners, i això n'hi ha que agrair-ho. Però clar, és que quan tu no es planteja que preferim estar de gastar 300.000 euros, pues quan pugem a tercera o a segon, si pugem, què serà? Què mos gastarem? Què serà? Però bueno, Déu proveirà, com se sol dir. Com diuen les guerres. En este 75 aniversari, vull preguntar-te-ho directament, Jesús, en este 75 aniversari, t'arrepentixes d'haver-te oblidat d'algo? No, m'arrepentia d'haver-me oblidat d'algo, no. Jo sempre he sigut un manifester, tota la vida un estat, sempre ha organitzat, ha planificat, ha fet iniciatives, com això, i jo ja tenia en aquestes coses un poquit d'experiència. I després, lo dels 70 anys també em va fer d'experiència, i més o menys tot el que s'havia de fer, l'acte inicial, l'exposició, el tal, i després també, en teoria, quedaria un partit, que és el que han dit que faríem en juny, un partit que intentaríem buscar un equip de campanilles per fer una festa que els 70 van dur a l'Alcoyano, que estava el segon dia i tal. L'únic que ens ha mal a mi, i ha sentit alguns comentaris, i l'únic que no ha pogut arribar, ha sentit alguns comentaris que ens saben un poc mal, és que, clar, a mi m'haver agradat, pues, això, estendre-ho a tot el món, poder convidar a tot el món, poder tocar a tot el món, exjugadors, exentrenadors, expresidents, això, l'altre, veteranos, tal, i clar, lògicament, una que no pots arribar a tot, i l'altra que no tens datos. Jo no tinc 50 telèfons de persones, ni tinc 100 direccions, i a lo millor n'hi ha persones que inclús no sé si estan vius o estan morts. Jo he procurat, he fet aquests dies cridar als presidents per la festa del dissabte, estic procurant, tinc una llista de 15 o 20 persones per tocar-los, entre avui ha tocat alguns, demà alguns expresidents ja m'han confirmat l'assistència, però clar, a mi em dol, és que no l'ha avisat a fulano, és que no li ho han dit a vengano, és que en l'exposició falta una foto de Pepito. Tio, no se pot arribar a tot, ni saber-ho tot, ni estar en tot. Clar, a mi què m'hauria agradat? Tindre un aparell de 14 secretaris i tal i qual, i poder fer cartes i saludes i bueno, tot això. I la veritat és que els mitjans de comunicació esteu col·laborant molt perquè esteu donant-li difusió als actes i a les coses i tal, però l'únic que ens fa mal una miqueta és això, que critiquen l'exposició perquè més de 50 coses podien haver-ne hagut 100, d'acord, però jo he ficat tot el que tinc i tot el que he pogut recabar. Jo vaig demanar a tota la gent que el que poguera aportar fotografies o coses i tal, que ho aportara. La gent que ho ha aportat, ho ha posat el que el club tenia. El club ha sofrit en 75 anys 4 o 5 canvis de seu social, es perden coses, han estropeat coses. Entonces, és l'únic que lamente jo de no haver pogut fer-ho més i millor, és això. Però bueno, jo crec que es nota també l'esforç que s'està fent en este 75 aniversari. Precisament, deies lo dels mitjans de comunicació, este divendres, aprofite la vinentesa per a recordar que este divendres tenim aquest acte especial en el que estaràs, evidentment, com a president, junt amb molts jugadors, també entrenadors i persones relevants de la història del Club de Futbol Gandia, periodistes, comunicadors, bueno, entrenadors i de tot, i evidentment també estaràs allí, i tindrem una gran festa del 75 aniversari també, per part de Ràdio Gandia, que jo crec que la història de Ràdio Gandia ha anat també molt lligada a la història del Club de Futbol Gandia. Moltíssim. Has començat perquè don Enrique Peralta va ser president del Gandia, i tota la vida sí, han hagut periodistes il·lustres, Antonio Conejero, Capó, en su dia Miguel Ángel Picornell, Paco Cardona, en fi, tota la vida han hagut. Ràdio Gandia era el suport del Club de Futbol Gandia, i quan més pa carrere més, perquè clar, emissores en Gandia en els anys 30, 40 i 50 no n'hi havia ninguna. No n'hi havia ninguna. Jo se'ls espero que continuem sent aquest suport del Club de Futbol Gandia, i intentarem encarregar-nos també d'aquesta part. I ja per acabar, el que estic preguntant-li a tots els que venen per el 75 aniversari, a mi m'agradaria que em digueres, Jesús, un 11 històric o un 11 que t'hagi marcat, un 11 del Club de Futbol Gandia que tingues clavat en el cap i que no se t'oblide encara que passaren 50 anys. Sí, pues sí, perquè mira, jo te'n podria dir diversos, però per mi el més emblemàtic és
en el que tenim en la primera fotografia de l'exposició, uh-huh. en el camp de Montdúber, perquè jo era xiquet i pareix que quan eres xiquet les coses te se queden més gravades, sí? I estava aquella alineació que era Quincoces, Mengual, Ventura, Domínguez, Mezquita, Rodolfo, Fuentes, Pla, Fuertes, Machado i Benito. I aquest equip era, ja ho veus, figures Fuertes, Machado del València, Pla, que era un tècnic, una figura, Mezquita del Castelló, el Ate, tots, era un equipasso. I aquest equip, crec, pareix recordar que quan va acabar la Liga li va traure 8 punts al segon classificat. I aquest equip en la promoció... Era en el 67, pot ser? Per ahí? Crec que sí, no recordo ara segur, però per ahí... Sí, no, antes, 63 o 64 o alguna cosa així, perquè en el 67 ja anàrem al Guillermo Laue. Aquest equip va tindre una desgràcia que, bueno, que per l'amor de Déu que no repetís enguany. Aquest equip anava sobrat per guanyar la promoció. I juguem la promoció contra l'Algeciras en el Montdúber. I a mitjan partit es comença a ploure una àvia, però a càntirs, es fiquen dos pans d'àvia en el camp. I l'equip aquell, l'Algeciras, es va adaptar, el baló anava flotant pel camp, això ho recordo jo, no tocava a terra. I què va passar? Que aquell equip es va acoplar millor al terreny de xoc de l'àvia, o la sort o el que fora, la bona cosa és que perguérem 0-2. Però no era tan diferència d'equips quan al partit de tornada allà en el Xixires quedem 1-1. Claro. Vol dir que a lo millor en circumstàncies normals o en situació normal tu sí hauries pogut guanyar 2-0 o 2-1 i hauries pogut pujar, perquè aquest equip era un equip sobrat per poder pujar. Però bueno, el futbol pega moltes voltes. I el que t'ha dit que espera que no passi enguany, perquè és que les promocions i la promoció d'enguany... Descarrega el diable. La promoció d'enguany, si jo m'havia enterat, havia protestat, encara que m'havia quedat protestant. El que tu no pots fer és el que té que fer-se una primera eliminatòria normal en ta casa i en casa de l'altre, i el que no pots fer tu és la segona eliminatòria a partit únic i en camp neutral. Això és una barbaritat. Tu estàs jugant tota la temporada en una vesprà. T'expulsen a uno, tens un mal àrbit, es lesiona algú, el que siga, i tu perds tota la il·lusió, tot el treball i tota la inversió, la perds en una vesprà. Això qui se'n coneix, això? Això és una barbaritat. Però bueno, jo em vaig enterar relativament poc, però... Coses de la federació. No, és que això no té treballat ni sentit. Bueno, Jesús Sendra, president del Club de Futbol Gandia, mil gràcies per estar així amb nosaltres. Bueno, gràcies a vosaltres. Mira, ja ens han desahogat un poc, han comptat totes les batalletes d'Abuelo Cebolleta. Però ja són ben bones i a la gent li interessen molt, la veritat és que sí. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I amb aquesta entrevista nosaltres ens despedim. Espero que hagin estat tan a gust com hem estat nosaltres així amb aquesta xerradeta d'Abuelo Cebolleta, com diu Jesús Sendra. Nosaltres tornarem demà, així, com sempre, a Fem Esport. Fins demà.